Des de que s'ha fet una mica el tomb al canvi del pa una mica més d'aquests últims anys, que s'està variant la manera de fer-lo, la manera de coure'l i algunes coses d'aquestes, en principi el tema de l'acidesa amb el tema de les masses mares ha variat bastant i et pots trobar-te un forn on l'acidesa sigui bastant pronunciada, un altre tipus de pa d'un altre lloc en què l'acidesa sigui molt més làctica i no sigui més, parlem com si fos un iogurt, i no sigui tan accentuada, i amb algun altre lloc on el sabor és una mica més neutre. Aquí hi ha moltes coses, que perquè sigui un pa bo té que ser molt àcid, no necessàriament. Jo crec que, torno a repetir-ho de sempre, és una opinió molt personal, però com que és un tema subjectiu, ens hem d'adaptar, suposo, a la clientela que nosaltres tinguem al voltant del punt de venda. I per tant, el tema d'una acidesa extrema o molt accentuada depèn de qui li pot molestar i per què? Perquè fa molts anys que hem estat fabricant un tipus de pa com a terme mig en què el tema del sabor no era excessivament important, era una cosa bastant neutra. Tota l'època de les baguettes i de les barres de quart i de fabricar moltes quantitats i d'anar amb uns processos molt ràpids, no hem creat mai un sabor molt accentuat en el pa i per tant ha sigut sempre una cosa molt, anem a dir, insípida, poder no tant, però amb un valor de que sigui insípid bastant elevat. Llavors, en el moment que ara surt algú amb una acidesa bastant important, pot donar marge a que molta gent li molesti, perquè no hi estem avesats, tot i que possiblement sigui un gust molt més natural del pa, que no pas l'altre, que es desnaturalitza al fer processos amb millorants, en fer processos molt ràpids, en fer processos de pastar, fermentar, coure molt de pressa, una mica com el pa industrial, no? Que realment si busquem un cert sabor, que no vull dir que sigui dolent com a concepte de pa industrialment, però sí que si li busquem un sabor en un pa industrial, com que bàsicament els processos són molt ràpids, difícilment li trobarem una acidesa reconeixible i una diferenciació del sabor realment diferent. Per tant, torno a dir, és una cosa subjectiva i no és ni millor ni pitjor un o l'altre, però sí que estem anant a intentar tornar a aconseguir que el pa tingui un gust propi i que se sàpiga reconèixer el gust del pa.